Doncs el que proposem és sentit comú, és dir, ningú està dient que es controli els preus del lloguer. Evidentment que hi ha lliure mercat, però l'habitatge és un dret abans que una mercaderia i, per tant, ha d'estar regulat. I l'última de regularització del Partit Popular dona, bueno, canxa lliure a l'especulació més salvatge. Ja ho vam viure amb les hipoteques. No podem permetre que es torni a produir amb els lloguers com estem veient ara. Ara mateix què passa? Que quan acaba el contracte de 3 anys, la propietat pot no renovar el contracte encara que tu hagis pagat sempre, encara que no tingui cap motiu justificat per no renovar aquest contracte. I, en canvi, això a Alemanya, per exemple, no passa. A Alemanya, més del 50% del parc és de lloguer. A Berlín arriba a gairebé el 85%, igual que passa a altres països europeus, i allà, precisament, hi ha estabilitat. No et poden fer fora, perquè si una família ha de tenir un projecte de vida, no pot pensar que només té 3 anys en aquella casa. Aleshores, fa falta que hi hagi estabilitat, que, evidentment, es vagin actualitzant les rendes, perquè no es poden quedar congelades, perquè, si no, causaria grans perjudicis. Però s'han d'actualitzar de forma raonable, i hi ha d'haver un índex de referència, com existeix a París, a Berlín i altres llocs, que fixi unes franges raonables, d'augments raonables, i per tant, en aquella franja, doncs, els propietaris poden fer pujades, però no poden fer pujades abusives com les que estem veient ara. Això s'està fent a Europa i necessitem que es faci aquí quan abans millor.